Prenem la paraula i avui ho fem de la mà de Vicent Montpó. Ell és president del Partit Popular a València, diputat provincial i, com no, alcalde de Guarda, perquè els que som de la Ribera també ho tenim que dir, no? Això sempre. El poble, sempre diguem, no? Va davant de tot. Molt bé. Vicent, molt de temps ha passat des d'aquell juliol del 2020 que prengueres aquesta alternativa, no? Política de tant nivell, no? Com t'ha canviat la vida? Bueno, la veritat que no sé si molt o poc, però sí que ha passat a pressa, no? I han passat moltes coses. Entremig ha hagut una pandèmia que ens ha canviat la vida a tots i això ja desvirtua, no? Ja no saps si el que ha canviat, per què ho ha canviat. És veritat que, com sempre diguem, no? La província de València són 266 municipis, és molta faena tots els dies tindré que organitzar-nos i intentar estar en tots els puestos i sobretot jo crec que l'important no és com ha canviat a mi, sinó com va canviar el projecte del Partit Popular pues, la vida a la resta de veïns i veïnes de la província de València, de la Comunitat Valenciana i d'Espanya, que en això estem, no? Treballant per a fer projectes interessants i projectes que il·lusionen una altra vegada i que aconseguisquem entrar a les institucions per canviar sobretot de servicis i tot el que ens està passant. Sí, perquè vosaltres realment fa pocs dies heu celebrat una multitudinària intermunicipal del Partit Popular a València com a gran objectiu de reactivar la formació de cara al 28M, no? De cara a, com tu bé digueres, d'estar en les piles carregades, no? Una jornada que va ser molt productiva, no? Sí, la veritat que ha sigut un cap de setmana intens. En els companys com ho he parlat, per nosaltres no ha sigut únicament un cap de setmana, ha sigut una setmana perquè, clar, tots els preparatius, la veritat que un esdeveniment d'aquestes característiques pues, no se fa d'avui per a demà. Però sí que és veritat que no sempre passa, no? Moltes vegades treballes i després el resultat no és. En aquest cas, el resultat ha valgut la pena perquè damunt ha eixit bé, no? Com estàvem comentant, hasta l'oratge, que és una cosa que no organitzarem vosaltres, ens va eixir molt bé, i la veritat que, sobretot els que venim de fora, es van quedar encantats de les instal·lacions i del clima d'ací de la nostra terra, i nosaltres encantats de que ells estiguin encantats. I segur que menjarien paella. Sí, segurament. Tots els que venen així a València, en una molt bona elecció, intentem sempre provar la nostra gastronomia. Molt bé. Realment, en aquestes jornades, en aquest cap de setmana, tu vas proposar reivindicacions valencianes, no? Reivindicacions que estan sempre contínuament, però que perquè ningú se porti a engany, el Partit Popular també les du. Com pugui ser el dret civil, la financiació, el corredor mediterrani, no? És tan important per als valencians que ja pareix que siga algo que siga en un núvol i que no és alcançable, no? Sí, això són temes que, sobretot per eleccions, se parlen sempre. Un poc de la reivindicació que com a valencià i com a president provincial del Partit Popular vaig fer als meus companys i va deixar clar és que, primera, jo crec que és una màxima, no? Que igual que diem que el poble sempre va per davant, doncs en aquest cas la província també sempre va anar per davant, i jo crec que el treball, no? Que també hem de fer com a membres d'aquest partit és fer arribar als nostres càrrecs que van a prendre decisions que ens van afectar a nosaltres de la importància de la província i estar-hi peleant perquè, a pesar de ser persones, no? Que sempre són solidàries i entenguem que Espanya és un país que ha d'estar unit i que tots som importants i que moltes vegades pues, no, han d'ajudar al que més ho necessita i fer ahir moltes vegades un Tetris complicat. Nosaltres també el fem en la província, també el fem moltes vegades en el poble quan baixem a baix, doncs en aquest cas nosaltres hem de reivindicar el nostre, no? I en aquest cas, a part de fer reivindicacions tan importants com el dret civil, com el corredor mediterrani, com la financiació, no? Que és la mare de tots els problemes, el que volíem és que se faça. El que volíem ja és que Alberto Núñez Feijóo pugui ser president d'Espanya, que Carlos Mazón pugui ser president de la Generalitat, perquè això no se queden paraules, perquè això no se queden en falses promeses com fan altres, i que se puguen executar, perquè és de justícia, perquè ells mateixos ho diuen, ho reconeix tot el món, que és fer justícia en la Comunitat Valenciana. El que toca ja és que canvi el govern i que se pugui executar. Realment estan apareguent ara i tal vegada per a ells és el moment més inoportú, no? Els temes de corrupció.
Vosaltres heu sol·licitat investigar els contractes de Vera en la Diputació de València, n'hi ha una negativa. Tots els entrebancs que estan ficant en la corrupció del PSOE en Ximo Puig. Com es veu des del Partit Popular tot això quan era al revés, alçant el crit al cel, i ara no? Pues, es veu un poc incrèduls. D'entrar, és veritat que la corrupció perjudica a tots. No és bo, no?, que n'és que corrupció en el sistema polític, que al final la gent confia en nosaltres precisament perquè administrem de la millor forma possible, de la forma més justa, els impostos dels nostres veïns i les nostres veïnes. A partir d'ahir, sí que és veritat que no entenem, no? Ells diuen que s'ha de investigar on toque, i el que diguem és que on toque precisament és en les institucions també, que per això són polítics. I te diria incrèduls perquè és sorprenent, no?, que els que venien a apel·lar per la transparència, ajudar per les persones i totes aquestes coses que se veien de memorieta, ara pareix que l'ocultisme i el no col·laborar en que se sàpiga el que està passant sigui la seva bandera. I ahir, pues, òbviament, no van a trobar el Partit Popular. Nosaltres hem de fer la nostra feina, volem saber què ha passat en estos 7 anys, no?, que José Luis Vera, que tot apunta que era presumptament el conseguidor d'esta trama de financiació il·legal del Partit Socialista, ha estat 7 anys en la institució, ha estat 7 anys en l'empresa d'Ivalterra, que casualment també era una empresa que funcionava, que diuen ells que funcionava també, que reconeixien que funcionava, i que quan no els procediments que han portat a terme no han acabat com ells volien, han tingut que desmembrar-la ràpidament i de forma estranya. Pues, el que vulguem és tindre explicacions, saber què ha passat i que tot el món ho sàpia. Allò que en castellà diríem luz y taquígrafos. Bé, per acabar en el tema de la intermunicipal, sí que, bueno, és una qüestió que vau fer, tancar les ferides en la figura de Rita Barberà i retre-li un homenatge, val? Dins de lo que poguéreu fer. És algo que teniu en ment, no?, perquè al final s'ha demostrat o se deixa demostrar o Rita Barberà era qui era, val? I això ningú pot eliminar, i de la nit al matí una persona no pot ser ni tan bona ni tan dolenta, no? Però jo crec que el que és indubtable és que és la figura de Rita Barberà, no? Jo crec que no sols ha sigut la millor alcaldessa que tinc a València, sinó ha sigut la millor alcaldessa d'Espanya. Jo crec que això ho tinguin clar tots. És veritat que va passar el que va passar en un moment molt complicat, és molt fàcil parlar ara de lo que va passar després, però lo que sí que de lo que va passar antes, després no de lo que va passar antes, però el que sí que jo crec que estem tots d'acord, i se va veure aixina, no?, és del respecte que se té per la figura de Rita i per tot el que va fer, i sobretot el reconeixement, no? Jo crec que a dia d'avui, inclús és que no ho diran mai públicament, però saben perfectament que la València que coneguem, la que coneguem en quant a instal·lacions i en quant a llum, no la que coneguem en quant a brutícia i en quant a galimaties que s'ha convertit la circulació. València com a tal, el desplegue de València, l'arquitecte va ser ella. Entonces, María José Català també ho té molt clar, ho ha dit per activa per passiva, no?, que ha sigut una persona que mereix un reconeixement de tota la ciutat, que mereixen tindre en el seu nom, no?, instal·lacions de la ciutat, i jo crec que pelearem per això, però jo no vaig ser el que evidentment posa en dubte res d'una figura tan important com ha sigut per al Partit Popular com Rita Barberà. Anem a un tema que pot ser des que està més complicat ara, encara que ja el esteu solucionant, no? I són aquests alcaldables que queden ja queden pocs, perquè estan ja pràcticament tots ficats en cada lloc, però l'anàlisi d'aquesta acceptació o rebuig, no?, que ha hagut en algunes poblacions, tu quan vas entrar en unes manifestacions que jo vaig llegir, dies que evidentment anaves a ficar els millors per a guanyar. I això és una estratègia que qui no l'entenga, doncs la veritat no sap jugar a les partides ni al joc. Evidentment s'ha de buscar sempre els millors, i els millors potser no són els que estaven, que és el que tu et referies. Però jo te pregunte, s'ha tardat massa en algunes poblacions en tallar la sangria? Mira, en lo que estic d'acord és en l'afirmació que has fet. Vull dir, així al final venim a treballar, quan no pot ser d'una altra forma,
i en política, i a mi que me toca, insistís, que buscar els equips, no?, que formen part de les candidatures en els 206 pobles de la província, el que hem d'intentar és tindre els millors candidats i les millors candidatures. Això per supostíssim. Ens podem equivocar a vegades en l'elecció de candidats, faltaria més, segurament en algú ens equivocarem. Jo espero que no siga ningú, i a partir d'ahir, en quant menys millor. I si ha sigut més ràpid o menys ràpid, o si hauria pogut ser abans. A bou passat és veritat que sempre s'hauria pogut millorar. Jo la informació que tinc avui, segurament hauria pogut fer les coses més ràpides o abans, però és que la vida continua, no tens un freno, i a partir d'ahir decidirem. A vegades també, si ho haurem fet massa pronter, potser avui estaríem analitzant què hauria passat si ho haurem fet més tard, i com ho hem fet un poquet ja més tard, estem analitzant de per què no s'ha fet massa pronter. Jo crec que sí, l'important és donar-se compte que el projecte del Partit Popular està per damunt de tots, que els pobles nostres estan per damunt de tots, i el que no pot ser és que els interessos personals o les il·lusions dels nostres companys estiguen per damunt de l'interès general. Si ens hem equivocat és quan més ens tenen que recolzar. Apoyar un president quan t'acerta, això és molt fàcil, perquè estic segur que inclús equivocant-nos o si no equivocant-nos no havent elegit la millor opció, que això el dia 29 podrem analitzar-ho. El que sí que estic segur és que si ho apoyem tots el resultat va ser bo. Correcte, perquè quan parles amb algú d'aquestes persones que se sent un poc ofès perquè tal, al final ell també ha de pensar, per exemple, en el teu cas, si hi haguera una crida de telèfon en aquest mateix moment, des de dalt, que te diguera Vicent, s'ha acabat, doncs evidentment hauries acabat, perquè és un partit corporatiu i va de dalt va a baix, i tu has de fer les coses que et mana el partit, i si el partit no és teu, el partit és genèric, aleshores això és el que molta gent no entén. Jo te dic, el tret d'eixida el va fer Juan Carlos Moragues a Gandia, no? Perquè era una peça clau. La pregunta és, es tracta de Gandia, Torrent, Alzira, Sueca, es tracta de tornar a guanyar la Diputació? Es tracta de revertir els diputats que teniu ara 10 o a 12? Al final el Partit Popular hi s'ha guanyat tot, com no pot ser d'una altra forma, entre altres coses, perquè en molts casos, inclús a no ser que traguem majoria absoluta, no ens deixen governar. Entonces hem d'intentar, i insistís, i tornant a dir el mateix que ja t'ha dit, buscar els millors i les millors candidates i les millors candidatures. Entonces, a partir d'ahí no anem a aconseguir guanyar el govern d'Espanya si no guanyem la Generalitat. Va ser molt difícil guanyar la Generalitat si no guanyem els nostres pobles. I sense guanyar els nostres pobles no podem guanyar la Diputació. Vull dir, així al final, mirar a veure què és més fàcil o més difícil, no sé. És complicat. A bou passat és fàcil, però ara mateix és complicat. El que sí que és innegociable i el que sí que és segur que ens dona bon resultat és treballar. Tota la feina que se fa en els pobles no va caure en un pol buit. Tota la feina que se fa tots els dies visitant i recorregant tots els carrers no va caure en un sac buit. Independentment de que millore més, o sigui, que benefici més a la Diputació, que benefici més a nivell municipal, que benefici més a nivell estatal o a nivell autonòmic. És important, insistir, estar tots units, és important que aquest projecte sigui el projecte de tots els espanyols, perquè així ja no se trata de que els polítics del Partit Popular tinguin il·lusió de guanyar, així se trata de que la situació és molt complicada, de que fa falta gent sensata, fa falta gent que tinga paraula, fa falta gent que torni a il·lusionar, fa falta gent que quan li dones la mà complisca el que te diu, i en això estem, en intentar trobar aquestes persones que al final siguen i agarren la bandera del Partit Popular en cada un dels nostres pobles. I els últims dos ajuntaments que heu acabat de tancar, que estaven un poc obertes ahir les ferides, eren Alzira i Sueca. Ja crec que està tot corregit i ratificats els seus candidats. Carolina Torres en Sueca, José Luis Palacios en Alzira, i bueno, s'iniciarà un nou treball en aquestes poblacions i a treballar, no? Sí, portem ja prop de 200 candidats que alguns falten per eixir però ja estan pràcticament arreglats. En aquest cas, aquesta última setmana, dos dels companys que hem elegit, juntament amb altres, han sigut Carolina Torres i José Luis Palacios, en dues poblacions importants, com són les altres, però en aquest cas Sueca sabem que és la capital
dels pobles més grans també està Cullera, no? Al final, inclús en el Partit Judicial també està Tavernes, però és una ciutat important de la Ribera Baixa, i al Cira estem en el mateix, està Carcaixent i està el Gemesí, però el Cira és el poble més gran que tenim en la Ribera Alta, i òbviament per població són dues ciutats molt importants. Com a treball teu en la Diputació, vale? Perquè a més d'estar en els càrrecs genèrics, no? del Partit Popular, com a diputat, portaveu, te preocupa sobretot les propostes de les temes de les auditories energètiques i els plans d'actuació. Estàs reivindicant que la Diputació ajude als pobles sobretot menuts, en l'ajuda en les factures elèctriques, perquè la llum arriba un moment que no es poden, ja no els pobles menuts, sinó en els pobles grans també, com València Capital. I aquest tema com ho dueu? Se pot aconseguir alguna cosa? Ahir el que estem demanant i el que porta tota la legislatura intenta fer comprendre, no? En aquest cas a l'equip de govern, que també estan els ajuntaments i que també governa, no? en ajuntaments xicotets, és que per supost que tota ajuda és benvinguda, i per supost que tots els municipis necessiten ajuda, però són els xicotets és que per recursos humans i per recursos econòmics més ajuda necessiten. Sobretot més ajuda necessiten en plans com el que estàs comentant, en actuacions que són necessàries i que l'Ajuntament d'un poble xocotet per si mateixa no podria abordar. És ahir on ha d'estar la Diputació, és ahir on fa falta la Diputació, és ahir on no podem escatimar en recursos, perquè si ho diguem tots, no? Que qualsevol persona de la província de València té els mateixos drets, però la realitat és que després viure en els pobles a vegades és més complicat precisament per això, no? Per no poder tindre recursos, i també perquè moltes vegades aquestes actuacions de no portar-se a terme el que fan és que després en subvencions posteriors te castiguen i te lleven diners. Per això és important estar al dia i complir amb tots els requisits. Se doneu compte que el concepte que té la gent de la Diputació ha canviat molt en els últims anys, que realment aquesta frase que defineix la Diputació, no? D'ajuntament d'ajuntaments, colze a colze en ells, està fent que aquests fons de la Diputació arriben, i aquests fons vagin determinats sobretot a municipis menuts, sense recursos, per a la millora urbanística, d'infraestructures, perquè en definitiva el que diu és tinc la subvenció i fes el que cregues convenient. És una de les queixes que hem fet també tota aquesta legislatura, no? Que la Diputació, òbviament, els ajuntaments sempre estarem encantats de que se ens arribi diners per part de la Diputació o de qualsevol institució, però que no sols és enviar diners. La Diputació com a tal també ha d'ajudar a gestionar els municipis, ha de posar recursos per a que sigui més fàcil, no? El dia a dia en els nostres ajuntaments, perquè moltes vegades insistís que el problema que tenim és que no tenim recursos humans ni recursos materials per a poder abordar-los. No sols ha canviat la Diputació, jo crec que ha canviat el respecte a totes les institucions. Al final jo crec que un dels objectius del Partit Popular també és recuperar, no? Les nostres senyes d'identitat, recuperar el respecte a la nostra bandera, recuperar el respecte a les institucions, que en aquesta legislatura sobretot jo crec que s'ha perdut molt. Estàs convençut de que si el Partit Popular guanya la Generalitat, tu seràs el president de la Diputació? No tinc ningú dubte. Ho he dit sempre, no? Que no és una cosa que me preocupe. Insistís que així l'important, igual que t'he fet el discurs de cara als pobles, no vaig a ser diferent de cara a mi, no? Jo crec que així l'important és el projecte, l'important és guanyar, i si guanyem no tinc ningú dubte que vaig a ser el president de la Diputació, però insistís que no és una cosa que me preocupa. El que me preocupa és guanyar, i a partir d'ahir, doncs, òbviament que una vegada guanyem ja ens sentarem per a prendre decisions. Estic segur que me sentaré me presentaré, no? com l'opció del Partit Popular a ser elegit president de la Diputació, però insistís que això és una cosa que vindrà quan guanyem i que ara no és el que em preocupa. Bé, jo en definitiva te dic, te conec des de fa molts anys, aquesta amistat que ens uneix, més que amistat, tampoc som amics, coneguts, ¿vale? I aquesta forma de conèixer-nos, t'he entrevistat com a alcalde de Gavarda, t'he entrevistat com a president del Partit Popular, però també em faria goig entrevistar-te com a president de la Diputació, vaja. Seria bona senyal que això arribarà. És que al final els presidents de la Diputació costa molt de treure-los una entrevista, eh? No serà el meu cas segur. Ja t'ho dic jo.
jo sé que vull que parlem ara un poc de les expectatives electorals, d'allò que baralleu, perquè vosaltres teniu informació de primeríssima mà, allò que baralleu en les enquestes, allò que baralleu sobretot perquè aneu presentant candidats, aneu a pobles, l'Horta, la Ribera, tots els llocs, no? I palpeu el carrer. Què penseu? En quina situació esteu? La situació és un poc el que m'ha passat cada setmana, no? El que s'ha vist cada setmana. Al final, jo sempre dic que els actes, no, del partit que s'organitzem, pues, més o menys, moltes de les coses que passen les hem preparat, però els trajectes, no, és el que tu després percibisses, no? I aquest trajecte que no prepares, des que baixes del cotxe en el pàrquing fins que arribes en este cas al museu, o des que després te'n vas a sopar i entres al restaurant on no saps qui està sopant allí, o la volteta que pegues en els líders nacionals per ensenyar-nos determinada instal·lació d'ací de la ciutat. En aquests moments sempre trobes gent que no t'esperes i que te comenten, no? Que te reconeixen i que s'arriben a tu i te fan comentaris. Això ha canviat per a molt bé així en la comunitat valenciana, i això se nota, se percebís, no? Al final, inclús a nivell nacional, se veu clarament que Pedro Sánchez ja pareix que siga l'opositor d'Alberto Núñez Feijóo. O sigui, ell mateix ja s'ha ficat el tratge d'oposició i se dedica a intentar menysprear, no? I intentar donar-li una imatge roïn al nostre president, i això és la senyal del que t'he dit, que jo crec que ja ningú dubta que el pròxim president del govern va ser Alberto Núñez Feijóo. El mateix comença a passar ja a la Generalitat. Jo crec que Carlos Mazón va guanyar i va ser president de la Generalitat. El que volem i el que estem fent és seguir treballant perquè el resultat sigui encara millor de lo que ara ens donen les enquestes per a poder portar a terme totes les polítiques que tinguem entre mans, i perquè al final tindre un projecte sòlid i un resultat molt bo va donar-li més lideratge i va donar-li més tranquil·litat a l'hora de prendre decisions, perquè sabem i som conscients, com sempre passa, no? Que no anem a replegar unes institucions sanitàries, anem a replegar una situació positiva, i el mateix passa en l'Ajuntament de València, el mateix passa en el resta de pobles. Ahí sí que és més difícil, i ahí entra la Diputació, no? És més difícil fer el pronòstic, perquè sobre una cosa concreta i sobre un resultat, una papeleta, determinar les expectatives són, i sobretot els estudis són més fàcils d'analitzar. Quan és que han deixat 266 pobles, ahí sí que, i encara estem triant candidats, és més difícil. Però insistís que els pronòstics són positius, tant en la ciutat de València, tant en la Generalitat com en el govern d'Espanya, i en els pobles passa el mateix. Per tant, al final anem a eixir a guanyar les institucions, a guanyar les eleccions i a tornar a il·lusionar a la ciutadania, que per això estem també. Vicent, en un míting recent vas tindre jo vaig a dir incident, però jo crec que no és un incident, és una anècdota, per parlar en valencià, i vas tirar un poc del bilingüisme ixe cordial, no? que va acunyar d'alguna manera Núñez Feijóo. La pregunta és, creus que el Partit Popular encara li falta aquesta sensibilitat en aquestes coses? Perquè jo et dic una cosa, tu dones la imatge, no? de gent propera, de gent que parla valencià, de gent del poble, no? I tal vegada és una imatge que te beneficia molt, no? Jo sé el que soc, Miguel Ángel, vull dir, al final no xue ni me planteje què soc o què no soc. He arribat hasta així, siguent el Vicent un poc que coneixes, i a veure, al final tots canviem, no? Sobretot pel pas dels anys. L'excentral de l'Alzira. Però vull no perdre els meus orígens tampoc, no? Que al final jo crec que és el que ens fa ser persones. I en aquest cas en el Partit Popular passa el mateix. Jo tampoc crec que sigui el ser proper o no ser proper depèn d'on visques o quina llengua parles. Jo, quan me referia al bilingüisme cordial, precisament, que me va costar perquè no m'hi al terme en aquest moment, però me referia a això. Jo el que tinc clar és que no vaig demanar mai ni perdó ni disculpes per parlar en valencià, igual que no espere que ninguna persona castellano parlante ho faça. Al final jo crec que la cultura valenciana és una terra de gent respetuosa, de gent acollidora, i ha de continuar sent aixina, i el que no podem és assenyalar a ningú perquè parli d'una determinada forma, quan precisament des del Partit Popular el que estem treballant és perquè no s'assenyali ningú i que les llengües servisquen per a unir i no per a dividir. Vivim en una època on els governs actuals li va molt bé l'enfrontament, li va molt bé el senyalar, li va molt bé el fer creure uns que són millor que els altres i ser millor que uns, però jo crec que és moment de tornar a ajuntar-nos, de tornar a alçar este país, esta comunitat, de tornar a que n'esca unió en els nostres pobles,
i a treballar i a gestionar els diners de la millor forma possible perquè s'arribe millors servicis als nostres veïns i per a poder disfrutar d'esta vida que ens ha tocat viure, que desgraciadament és curta i hem d'intentar, com a mínim, deixar-los als nostres fills les coses com les hem tingut nosaltres. Vicent Montpó, president del Partit Popular a València, diputat provincial i alcalde de Gavarda, ha sigut un plaer tornar-te a tindre davant meu en una entrevista, tornar a parlar de la manera que ho fas, no? Tan cordialment, de temes tan importants en aquest moment per a tot el nostre poble. El plaer és meu, d'anar a fer una vegada més i espero que siga... La veritat, la primera no, ja són moltes, però espero que ne siguin moltes més. Te prenc la paraula. Res, senyors, senyores, ja han vist la postura que té el president del Partit Popular a València i res, desitjar-los que tot este treball, que tinguen sort i que guanyi el millor. En definitiva, la gent és la que ha de depositar les seues paperetes dins de les urnes.